La UPC ha volgut desitjar un bon estiu d'una manera diferent. El rector de la universitat, Francesc Torres, encarna en un simpàtic vídeo el professor Aurelius Dumbledore de l'univers de Harry Potter. Des de l'Escola Industrial de Terrassa, aquest cop convertida en l'Escola de Màgia Hogwarts, apel·la al component màgic de l'enginyeria i que serveix per millorar la societat. Arriba l'estiu i com cada any enfilem el final de curs. L'enginyeria, les ciències, l'arquitectura són la màgia blanca que transforma el món, la màgia que millora les nostres vides. El rector es passeja per alguns dels racons emblemàtics de l'Escola Industrial, baixa per la gran escalinata i al sortir és a punt de xocar contra una escombra voladora. Acompanyat dels joves aprenents de mags enginyers, Torres acaba desitjant unes bones vacances amb un últim truc inclòs. Us desitjo un estiu ben ben ple de màgia. Cuideu-vos de tot mal. L'humus màxim.